17 productors participaran en la Festa de l'Oli Nou aquest pròxim cap de setmana. La plaça de la Llibertat serà un cop més l'epicentre d'un esdeveniment que mobilitza milers de persones i que té el seu punt àlgid dissabte al matí, amb l'esmorzar popular amb l'Oli Nou. Enguany s'ha dedicat especial èmfasi a fer arribar la cultura de l'oli als més menuts a través de tastos especialment dissenyats per ells. Parlem d'un producte de qualitat, quilòmetre zero, i que té una incidència en el territori més enllà de l'economia i el paisatge. Des de la DOP Siurana parlen de cultura de l'oli i la importància del producte a la cuina, però també en l'àmbit de la salut. La fira, segons diuen, és el moment idoni per veure les diferències entre tots els productors. Degustacions a tots els estands per poder comparar com és l'oli, no? Si més de les entitats de muntanya o més de les de plana, les diferències. Tothom ens diu, ai, enguany el noto diferent, no? És un al·licient de la fira poder tastar l'oli i poder tenir tants productors de costat i poder comparar, no? I un és més amarg, l'altre és més picant. Més enllà de la Festa de l'Oli, s'han organitzat diversos actes al voltant d'una setmana especialment dedicada a l'or verd. Entre d'altres, 14 restaurants de la ciutat oferiran als seus clients una degustació d'oli nou al principi dels àpats.